And I smile, am I crazy? Still miss you, baby. El poble del Palomar, localitat d'uns 600 habitants de la comarca de la Vall d'Albaida, fou fundat l'any 1280, arran de la despoblació per Jaume I de les alqueries àrabs, consolidant-se al costat d'un gran colomer, l'alqueria cristiana del Palomar. En segles passats, els palomarencs han basat la seva economia en l'agricultura amb el cultiu d'oliveres, blat i hortalisses. Els recursos de la muntanya com són la fusta, la llenya i la carboneria, en la ramaderia i el comerç. Amb quasi 8 segles d'història, el Palomar ofereix a veïns i visitants una ampla oferta turística i cultural d'allò més rica i variada. Els convidem a donar un passeig pel poble i descobrir la joia més preuada del patrimoni local, el Castell de Carrícola. Recórrer els paratges naturals pròxims de la Font de Sis i del Barranc de Junda. Admirar la riquesa religiosa i la devoció dels palomarencs a l'edifici parroquial de Sant Pere Apòstol. I perdre's pels seus carrers i places d'arquitectura mediterrània que acullen el menjar més típic durant els dies de fira gastronòmica i es tornen escenari de festa en la planta del Xop. Als peus de la serra del Benicadell trobem una joia arquitectònica del patrimoni local bastida pels àrabs entre els segles XII i XIII, el Castell de Carrícola. Deu el seu nom per la seva proximitat al poble de Carrícola i ha estat declarat bé d'interès cultural local per la Generalitat Valenciana gràcies a la seva riquesa arqueològica, etnogràfica i històrica artística. Aquesta fortificació rural extraurbana de caràcter militar es situa sobre una roca en la part esquerra del barranc i està formada per una torre i un pati d'armament. Durant segles ha format part del conjunt defensiu de castells del Penacadell, que és com anomenaven el Benicadell en l'època medieval. Aquesta construcció ha sigut completament restaurada gràcies a diverses subvencions de les administracions autonòmiques i centrals que han col·laborat amb l'Ajuntament de la localitat per a que lluïsca la imatge actual. Just become like everything I'll never find again at the bottom of the ocean. La fortificació s'integra en la ruta del castell i altres joies del Palomar, un sender amb interessants testimonis paisatgístics i vestigis arquitectònics de la societat tradicional que mostra la manera de viure dels nostres avantpassats. Aquesta ruta comprèn les neveres d'Atzeneta, les neveres del Corral de Penalba i la de Diego, els corrals de Ramat, moltes vegades associats a les neveres, les casetes de llaurador de Joaquim o el Corral de Faus, els forts de Calç i les Carboneres, i les fonts antigues com la del Melero, la del Cardenal i la de Fontanars. Inclòs dins del sender local homologat CLCB 118, està convenientment senyalitzat i al llarg de l'itinerari trobem panells explicatius i taules d'interpretació de recursos que l'integren. Tot això enmig del paratge natural protegit de l'ombria del Benicadell, amb unes panoràmiques paisatgístiques espectaculars de la Vall d'Albaida i la serralada del Benicadell, amb el majestuós cim presidint a llevant. La vida al castell de Carrícola va desvetllant-se a mesura que restauradors realitzen les tasques d'adequació i millora de l'edificació. Als últims anys s'han descobert algunes peces que ens permeten conèixer com era la vida dels seus habitants.
Totes aquestes troballes s'han agrupat i avui en dia es troben exposades al públic a l'edifici de l'antic Ajuntament. En la plaça de la Constitució s'ubica la sala, l'emplaçament on es va ubicar el primer ajuntament de la localitat i que encara conserva els de rajolat de la llonja de l'època medieval. A l'última planta de l'edifici destaca la col·lecció museogràfica municipal que recull les restes arqueològiques trobades durant la restauració del castell. El que hem trobat són elements de la construcció de quan es va fer el castell pel segle XII-XIII aproximadament. Podem trobar també elements de defensa dels habitants d'aquells temps del castell, elements de cuina, com són plats, una espècie de valijes o no sé massa bé com definir-ho, i també hem trobat botons i altres aparells que ens donen un poc una idea de com era la vida dels que habitaven en aquell entonces en el castell de Carrícola. Però a més de les troballes descobertes per restauradors en les tasques al castell, la sala compta amb innumerables ferramentes per a endinsar-se en la història del municipi. En el mateix museu on tinguem les peces que hem trobat en la restauració del castell de Carrícola, tenim també dos llibres que són molt importants per al poble de Palomar. Tinguem el llibre del Consell Particular de la Universitat del Palomar, que data de l'any 1604, i el llibre de deliberacions, que va des del 1731 fins al 1791. Són dos dels llibres més antics que té Palomar i que conten els primers anys de Palomar com a poble independent, ja que abans depeníem d'Albaida. Palomar es va fundar al voltant del 1603-1604 i estos són els primers llibres que estan en este bon estat gràcies a unes ajudes que van rebre de la Diputació i amb les que hem restaurat estos dos llibres i al voltant de 10-15 més que estem esperant poder exposar-los així també en el Museu de la Sala. L'antic Ajuntament, que li diguem la Sala, l'hem restaurat i entonces pretenem fer un museu, Museu del Xop. Ara hem començat en les peces del castell de Carrícola, després farem el Museu del Xop i tot el que puguem anar aportant a aquest museu i a aquest edifici, destinar-lo per a aquest fet, perquè també té la seva història. Gaveston sleeps in the citadel with a ghost in the ancient stones. High on the parapet, a Scottish piper stands alone. High on the wind, the Highland drums begin to roll. Something from the past just comes and stares into my soul. Cold on a toll gate with a Caledonian moon. Cold on a toll gate, God knows what I can do with you. That's what it is. That's what it is now. Però la Sala no és l'únic museu que trobem al Palomar. Aquesta localitat compta també amb el Museu Parroquial, on es guarda un interessant conjunt de peces d'orfebreria de segles XV al XVIII. Still writing songs in the wee house on Charlotte Street. Take a walking stick from my hotel. Aquesta galeria es situa en l'antiga capella de la Verge dels Desemparats i pertany a l'església de Sant Pere Apòstol, un temple construït entre els anys 1592 i 1610, seguint l'estil renaixentista. Al seu interior romanen diverses capelles dedicades a Sant Pere, la Puríssima, el Sagrat Cor de Jesús, la Verge dels Dolors, el Sant Sepulcre, la Verge del Carme, la Sagrada Família, el Crist del Miracle
i la Verge dels Desemparats, encara que, sens dubte, el que més destaca del temple és el retaule major dedicat a Sant Pere Apòstol. El conjunt pictòric versa sobre els moments claus de la figura de Simó Pere i segueix un ordre circular al voltant de l'escultura central, cronològica, simbòlica i biogràfica. Everybody's looking for somebody's arms to fall into. That's what it is. That's what it is now. Here's frost on the graves and the monuments, but the taverns are warm in town. Junt a l'edifici parroquial podem observar el campanar, una torre que albirem des de la llunyania i que compta amb més de 200 anys d'història. Adossat als peus de la nau de l'església, es va començar a construir en 1798. És un campanar típic de l'àmbit rural valencià que des de la seva alçària ens permet contemplar unes vistes magnífiques del poble i la comarca, al temps que escoltem el so de les 3 campanes que rematen la torre: Mariana, de 1816, Sagrada Família, de 1828 i Sant Pere, de 1801. Something from the past just comes and stares into my soul. Cold on a toll gate with a Caledonian moon. De l'oferta turística cultural passem a la natural i paisatgística. El Palomar compta amb un dels paratges naturals més encantadors de les nostres comarques, la Font de Sis. Rodejat de xous frondosos, ací trobem l'antic safareig i la Font de Sis d'Oix que dona nom a tot el complex. Escenari perfecte d'esdeveniments locals i comarcals, és el lloc ideal per a que veïns i visitants prenguen contacte amb la natura. En aquest paratge trobem també la ruta del barranc de Junda, que recorre la falda del Congost a la vora del riu. El barranc de la Junda és el principal curs d'aigua amb què compta el Palomar i origen de la desapareguda alqueria d'Aljunt, que recull els sobrants d'aigua de la mil·lenària séquia de la Font del Port. Tinguem diverses rutes, però si ve un dia, sobretot en el barranc i el que és la Font de Sis, tinguem una ruta pel barranc de la Junda de vora 3 quilòmetres, senzilla, que en una horeta i fàcil. Si vol, pel visitant que es quede més dies en el que és en el complex, tinguem les rutes de la serra, ja que són de 5 hores, que són d'alto rendimiento i crec que també té aquesta disponibilitat de poder fer les dues opcions o més. La senda que rep el seu nom té un recorregut de 3.400 metres, al llarg dels quals ens acompanya en tot moment el rumor de l'aigua de les fonts, les basses i séquies presents com testimoni palpable de l'herència musulmana. Des d'aquest paratge s'inicia el sender que recorre el llaç del barranc, on trobem també basses de rec, molins, xops, boscos de ribera, paisatges captivadors i unes panoràmiques magnífiques de la comarca.
Aprofitant l'encant d'aquest espai, l'Ajuntament del Palomar ha creat un càmping per acollir els visitants i obrir les portes de les nostres comarques als aventurers nòmades que viatgen amb la casa al llom. I'm searching for a long time, but I'm never gonna find what I'm looking for. Després de 10 anys de construcció i adequació de les instal·lacions, per fi el 23 de novembre de 2013 el projecte es feia realitat i s'inaugurava el càmping del Palomar. Amb una inversió total que ronda 600.000 euros, a partir de 2014 es posa en funcionament el servei d'aquest espai que converteix el paratge en un atractiu més per a que la gent puga descansar en una zona tranquil·la alhora que es potencia el comerç local. I'm looking for. El càmping de la Font de Sis és el pulmó verd del Palomar, amb 25.000 metres quadrats d'extensió en els quals s'ha habilitat una zona per allotjar de moment 17 caravanes i altres 17 autocaravanes. Fa poc vam inaugurar el que és el càmping, que en el tema per poder dinamitzar-lo i poder promocionar-lo, pues ara quan vinga la temporada d'abril del 2014 i Pasqua i cara a l'estiu, pues que la gent conega el que ofereix el càmping i el que ofereix la zona de la Font de Sis, i creiem que pues, tot el món que ha vingut de visita i que continua vinguent pues, li agrada, i creiem que és un pulmó pel poble com a zona verda, que sempre estarà ahí per tots els de Palomar, de vora 25.000 metres, i sobretot acondicionar-lo pues, en futures inversions perquè complisca tota la normativa que n'hi ha a través de campaments turístics en totes les ofertes, acampar lliure, bungalows, autocaravanes, caravanes, i creiem que puguem estar contents com a Ajuntament d'aquesta infraestructura i també el recolzament que han tingut des de la Diputació en aquest projecte, i sobretot que Juan José Medina de Cooperació Municipal va vindre a inaugurar i va dir que era un exemple d'inversió pública i d'una inversió important en els municipis i sobretot en el turisme d'interior. Ara estem treballant per aconseguir més ajudes i acondicionar una àrea d'autocaravanes que siga més gran per poder finalitzar la segona fase d'aquest càmping. En aquesta àrea estaran més paelleros, una zona de jocs amb un camp xicotet de futbol, però això és un projecte que estem esperant aconseguir ajudes per poder-lo dur a terme. El que hi ha ara és aquesta àrea de caravanes i d'autocaravanes que està al costat del riu i que té un preu de 5 euros per a la caravana o tenda de campanya durant la temporada baixa per dia i 10 euros en la temporada alta. A banda, la connexió d'aigua, de llum, també oferim wifi, tot això. La Diputació de València ha sigut la principal font de finançament d'aquestes instal·lacions. Des del 2006, a través de diversos plans provincials, ha invertit un total de 320.000 euros. L'última aportació en 2013 es va destinar al condicionament de l'arbrat i la instal·lació de l'àrea de joc per als més menuts. Amb aquestes actuacions, el càmping queda d'allò més complet amb vestuaris, banys, zona de llevadores, cuina i paellers comuns, mentre que cada parcel·la compta amb embornals i preses de llum i aigua. Amb la construcció del càmping, el Palomar ofereix una alternativa als turistes més independents, que podran relaxar-se en plena naturalesa al paratge de la Font de Sis i el barranc de la Junda. Així com pedres pels captivadors carrers de la població. El centre de la localitat destaca per l'antiguitat de les seues cases que guarden un alt valor de l'herència cultural, algunes d'elles en peu des del segle XVIII. A més, al llarg del casc urbà trobem diversos rellotges de sol antics, entre els quals destaca el rellotge analagmàtic del Parc dels Astres, un espai verd dedicat a la lluna a través de 3 palmeres, la terra que és la séquia del port i el sol representat per la pròpia esfera. I've noticed these are mysterious days. I look at it like a jigsaw puzzle case, wide open mouth and burning eyes.
Als carrers del Palomar observem també panells ceràmics de rajola policromada que decoren les vies escenificant la figura de la vida d'un o més sants, màrtirs i beats. Per tal de que els turistes que visiten la població es senten com en casa i no es desorienten en cap moment, l'Ajuntament ha instal·lat uns panells d'última generació per a conèixer la història dels seus monuments a través dels telèfons mòbils. També una de les inversions que vam fer a través de turisme va ser rotular tot el que són els edificis emblemàtics del poble i entonces hem posat en la frontera de cada edifici l'explicació d'aquest edifici i després també hem entrat en la tecnologia nova que ara les aplicacions d'Android i iPad que tenen, que és en els còdigos QR, i entonces també ho han fet en 3 idiomes, en valencià, en castellà i en anglès. Entonces tu agarres el teu telèfon mòbil, escaneges el còdig i entonces el parla en l'idioma que vagis seleccionat de lo que és l'edifici, com s'ha fet, com s'ha restaurat, la història que té, i crec que també és un pas important per facilitar aquesta visita. Des de l'Ajuntament no s'oferta cap visita guiada. Però si tu vols que un guia local t'expliqui tots els recursos que n'hi ha ací al Palomar, ens pots telefonar i nosaltres el busquem, aquesta persona que el duga per tot el que nosaltres t'oferim i que t'explique detalladament cada cosa, el seu significat, la seva història i tot. Però de normal aquesta oferta no existeix. L'únic que ací tinguem una ruta per tot el poble, senyalitzada, en panells que estan en castellà, en valencià i en anglès, de tots els recursos que van guiant al llarg de tot el que és el poble i tot el que nosaltres oferim, i que a banda tenen també els còdigs QR que t'expliquen en l'aplicació dels mòbils d'última generació tot el mateix que posa en el panell, però més detallat per a que tu no necessites llegir el panell o pugues guiar-te a través d'aquests codis QR. Un vincle que es fa més estret quan arriba la temporada de festa i més en concret si és la del Xop. Aquesta localitat rep centenars de visitants durant el segon i el quart cap de setmana de maig, quan es celebra aquest esdeveniment ancestral i amb una representació etnogràfica arcaica. La plaça de la Mare de Déu dels Desemparats, també coneguda com la plaça del Xop, es torna centre neuràlgic de celebracions durant les 2 setmanes de festa. Una festa d'interès turístic local que consisteix en la plantada d'un xop alt i recte al centre de la glorieta per a que els més joves pugen pel tronc, pelat i relliscós. Una tradició ben arrelada al poble que la viu amb il·lusió i molta emoció, i aquests valors es transmeten generació rere generació. Per això els protagonistes de les celebracions s'esforcen de valent durant tot l'any per a garantir a veïns i visitants uns festejos incomparables. Estem juntes, festers, promocionant tots els esdeveniments lúdics que estem fent aquest any, estan involucrats ells per tal de donar entre l'ajuda dels festers, l'ajuda de l'Ajuntament, poder fer la festa el millor possible i que es mantinga, perquè últimament la societat té altres problemes i costa que isquen festers, i llavors tota persona que es brinda a fer un any, a destinar el seu temps d'oci lliure a fer aquesta festa, crec que té que tindre el recolzament de l'Ajuntament, que és lo important. Per a garantir la vida de la festa del Xop, l'Ajuntament del Palomar té previst fer coincidir a partir de 2014 una fira gastronòmica i del comerç. Una cita amb la promoció local que en 2013 va tindre la primera edició i va resultar tot un èxit de participació. L'objectiu d'aquesta iniciativa és recaptar fons per a les celebracions, alhora que donar a conèixer els productes, la qualitat, la forma de treballar i les perspectives de futur autòctones. L'Ajuntament en el 2009 va tramitar perquè fos d'interès turístic local i entonces intentem promocionar-la perquè anar pujant de nivell, que siga de local, que passe comarcal, que passe provincial. L'interès és de dir que es fa en una bona època de l'any, o vam fer la fira
en novembre pues, volem passar-la també en lo que és la festa del Xop, pues, també un poc per complementar aquesta festa i que tinga gent nova i que ho veja i pues, que intente o que tinga un atractiu més anual per dir, no, pues, un fin de setmana vaig a Palomar. Traslladar la fira a la primavera junt a la festa del Xop és una de les idees per a captar altre tipus de públic, així com també promocionar l'interès dels costums i tradicions del Palomar i expandir-les per tot arreu. Aquesta fira aprofita també per afavorir el desenvolupament socioeconòmic del municipi, impulsar i difondre els productes artesanals, la cultura popular, el patrimoni i les tradicions, així com també promocionar els productes valencians de qualitat i fomentar l'associacionisme comercial a la zona. Com han vist al llarg del reportatge, l'oferta turística del Palomar és d'allò més rica i completa. L'Ajuntament ha explotat els recursos naturals i culturals del poble i els ha combinat amb els atractius més nous i originals per tal d'acollir els veïns i turistes que volen descobrir la història intrínseca de la Vall d'Albaida i fer-los sentir com si es trobaren a la seva pròpia casa.